que s'avança la corda. Res d'això. És perquè una falla celebra la tercera setmana cultural sobre el món de la pirotècnia. Tot està allí ara mateix en l'exposició que han organitzat i això que veig no serà un canó de veres. Sí, i tant que és de veres, Laura. Jo no hi he estat mai tan a prop d'un i perquè te'n facis una idea de com és de gran fixat. M'arriba pràcticament a la cintura. Però no només això, és que això que veus és la carcassa que aniria dins. Una carcassa que vindria a pesar entre els 15-20 quilos i són aquestes carcasses que quan esclaten al cel pues fan aquestes palmeres tan boniques i que tan s'encanten. Ara impressionant estaria al costat, Rosa? Però qui ha organitzat aquesta exposició? A veure... Pues mira, Laura, vaig a presentar-te'ls ja perquè tota aquesta gent que veus així són els membres de la Falla 2 de maig d'ací de Paterna que ha organitzat aquesta exposició juntament amb l'associació Amics de la Pirotècnia i d'altres entitats d'ací de Paterna. Però, a veure, se para Jesús, vine-te'n a mi perquè així a Paterna parlar de pólvora és sinònim de corda, veritat? Sí. Què és per a vosaltres la corda? Bueno, pues la corda de Paterna para todos los paterneros es una forma de vida, una expresión en toda su magnitud de la pólvora y es un sentimiento, cultura, arte y pasión. Vale, vosaltres teniu lligat el sentiment d'eixe per ser de Paterna i per ser també fallers que sou. Por supuesto. Molt bé, pues moltíssimes gràcies, Jesús. I aquesta roba rosa que porten, de què està feta? Sí. Perquè ha de ser molt resistent. Esta roba, per a que te fixes, és de pell. Ha de ser molt resistent perquè ha de suportar les cremades que es tracta d'evitar que aquestes cremades arriben a la persona que va dins. Però, com te deia, Laura, aquesta secció, concretament dins de l'exposició, està dedicada a les cordaes. I no només han volgut dedicar-la a les cordaes de Paterna, sinó també han volgut retre homenatges a altres pobles que també fan cordaes, com ara Bétera o també Bocairent. De fet, Carlos, conta'ns, quines són les diferències entre les cordades d'estos tres pobles? Pues mira, principalmente la primera corda de todas es el carro. Esta sería la corda original, l'origen de totes les cordes. El origen de todas las cordas. Molt bé. En Bocairent Sí. evoluciona a lo que es la caña de cues. Molt bé, que aquestes canyes les posen per tot el poble, per tot el casc antic. Va recorriendo todo el pueblo y la gente va disfrutando mucho. Molt bé, i a Bétera? Evoluciona a la traca de cohetes, Sí. el tram de cohetes. I a Paterna, que seria ja... En Paterna es la última evolución que son los cajones de cohetes. Molt bé. I també veiem diferències, per exemple, en els trajes especials de que ens preguntava Laura, quina diferència hi ha entre els trajes? Por ejemplo, en Bétera el traje típico suele ser un mono ignífugo, Sí. que es el que estoy viendo ahí al fondo. El traje que utilizan en Bocairent suele ser un mono normal, y ya en Paterna, debido a la densidad del fuego que hay, es necesario un traje de piel. De pell, no més resistent encara. Molt bé, de fet, Laura, fixa que estos puntets que veiem així són marques de cremades que ha patit el traje, que, com te deia, pues, afortunadament no ha arribat a la persona que està dins. Ja per últim, vull mostrar-te també aquesta maqueta tan bonica que ha fet un membre de l'associació Amics de la Pirotècnia, i amb ella ens acomiadem, Laura, ja saps, podeu visitar-la fins al dia 11 de juny, així al casal de la Falla 2 de maig de Paterna. Això està molt bé, que vagin ja calfant motors, per a la corda. Gràcies.